penso que és una molt bona notícia per a la ciutat de València la bona gestió d'este govern municipal. A veure, la primera cosa que hem de dir, que me sembla important i que després detallaré més. Durant aquests 3 anys complets, 17, 16, 17 i 18, el 15 sabeu que és un any que el pressupost el va fer l'anterior govern i l'execució doncs el vam fer a mitges, per dir-ho així, de gener a juny el va fer l'anterior govern i després. Per tant, avaluarem els 3 anys propis nostres i a vegades els compararem amb els 3 anys propis del govern del Partit Popular. Bueno, la realitat és que hem executat 247 milions d'euros i sí que vull que ho compareu amb el període anterior, perquè em sembla important. En el període anterior es van invertir 147 milions d'euros. Per tant, 100 milions més s'han invertit en aquest període. Això vol dir el 70% més d'inversions dirigides als barris, a totes les activitats que s'han fet. Crec que és una data molt important. Entrarem en un deute de 784 milions. Quan parlem de l'any, estem parlant 31 de desembre de l'any corresponent. Eixim amb un deute de 31 de desembre del 18, de 446 milions. I fixeu-vos un detall que em sembla important. La gràfica és una gràfica que el pendent s'accentua. Què vol dir això? Que cada any s'està, en principi, s'està satisfent més deute. Per exemple, en el pas del 17 al 18, veureu que aquesta pendent s'accentua perquè hem reduït el deute en 113 milions d'euros. Això ens ha permès una cosa important, que ja sabeu, però que jo vull ressaltar. Ens ha permès eixir del pla d'ajust. Dos elements. Una primera que crec que s'ha de ressaltar. Ara tenim autonomia municipal. L'autonomia que diu la Constitució. No ens l'ha retallat ningú per haver fet mal els comptes. Abans sabeu que hi havia una sèrie de restriccions. Ara ja no ens pot amenaçar ningú en tancar serveis públics, com ens va amenaçar el senyor Montoro de tancar l'AMT, l'empresa municipal de transports, o de no poder fer moltíssimes coses que abans estaven restringits. Ara tenim, per tant, el nivell d'autonomia municipal que, d'alguna forma, marca la Constitució per als municipis. Jo vull ressaltar també el que dèiem aquí és el de l'Ajuntament. Vull ressaltar també que aquí també hem rebaixat de forma considerable els deutes, o els hem eliminat en molts casos, d'organismes autònoms i empreses públiques. És el cas de l'AMT, que per primer any pot accedir concretament a demanar recursos al Banc Europeu d'Inversions, per posar un exemple, per a l'adquisició d'autobusos, perquè ja no té la situació negativa que tenia. És el cas del Palau de Congressos, que estava també en una situació negativa, que també vàrem superar, no en guany, sinó que això ja va ser abans. O és el cas d'AUMSA. Per tant, no hem sanejat només l'Ajuntament, sinó que hem sanejat concretament també organismes autònoms i alguns d'ells importants, com pot ser AUMSA o com pot ser l'AMT. Si mireu el deute des d'un altre punt de vista, que és el més legal, no és el mateix tindré un deute de 100 milions en l'Ajuntament de València que en un ajuntament xicotet, que és el deute en percentatge. Percentatge respecte a què? Percentatge respecte als ingressos que té un ajuntament. Doncs podeu veure com estem. Quan arribarem al 104,7, quan ens n'anem en el 2018 al 52,59. Això què vol dir? Que el deute s'ha reduït a la meitat en percentatge. A la meitat, que no està mal. S'ha reduït per dues coses. S'ha reduït el numerador, perquè hi ha menys milions de deute, i ha augmentat el numerador perquè han augmentat els ingressos. Per què tenim uns ingressos sense augmentar concretament els impostos? Per un motiu, perquè fem pagar a tothom el que li toca. A totes les empreses, a totes les activitats que legalment han de pagar, doncs senzillament el que estem plantejant és que és una tributació que és justa,
que tothom pague per a que tothom puga no pagar més. Teniu l'evolució dels tributs, jo crec que és molt clara la nostra arribada, hi ha un moment de baixada que estem reactualitzant tot el sistema d'inspecció i com aquest sistema d'inspecció comença a donar fruits en l'any 17 i 18. El balanç econòmic, financer, pressupostari de l'Ajuntament de València és com a mínim més que acceptable. I això perquè com que nosaltres no volem tampoc posar-li millor nota. Però està clar que hem demostrat des del govern de la nau que l'esquerra governa també l'economia, les finances públiques, l'hisenda, és a dir, gestiona els diners dels ciutadans de millor manera que la dreta. Les dades que podem oferir són inqüestionables en quant a reducció de deute, del pagament mig a proveïdors, en quant a recaptació de tributs i impostos, etcètera, etcètera. No tenen fàcil manera de ser refutats. L'alcalde ja ho ha dit i jo insistisc, nosaltres hem pujat 4.000 rebuts d'IBI sobre un total de més de 600.000 rebuts que emitís aquest Ajuntament de l'IBI.